una nova secció al diari català, en la qual farem unboxings i reviews de smartphones i gadgets. Aquesta vegada, el torn, com estem veient, és per l'Energy Phone Max 4G, un dels últims mòbils que ha tret al mercat Energy System i del qual ja vam parlar en el seu moment. Ara podem donar-vos una visió més personal d'aquest. Comencem. Com podem observar, l'Energy Phone Max 4G ve en un empaquetat bastant vistós, la qual cosa ens agrada, ja que des d'un primer moment crida molt l'atenció. Trobem el seu logotip al lateral i a la part del darrere totes les característiques principals. Una cosa que ens ha cridat molt l'atenció, té una garantia de 36 mesos, és a dir, 3 anys, i això en un mòbil és una cosa molt a tenir en compte. Tan bon punt obrint la caixa, trobem el mòbil i amb ell un adhesiu a la pantalla amb les característiques principals. Com podem veure, porta connexió 4G LTE, que és d'aquí on ve el seu nom, sistema operatiu Android 5.1, una pantalla de 5 polzades, panell IPS, un processador MediaTek MT6735P de 4 nuclis, 1 GB de RAM DDR3 i una memòria interna de 16 GB ampliable fins a 128 GB, una càmera posterior de 8 megapíxels i una frontal de 5 megapíxels. Deixem de banda un moment el mòbil i mirem què ens trobem a l'interior de la caixa. Trobem un sobre amb targetes explicatives, un petit catàleg, instruccions i un protector per a la pantalla. També veiem 3 petites caixes, dins de les quals trobem la bateria, el cable de connexió i càrrega USB i finalment l'endoll a la presa de corrent. Fem un cop d'ull al mòbil. A la part superior trobarem l'entrada del cable micro USB, l'entrada del jack 3.5 pels auriculars i també la sortida d'àudio per les trucades telefòniques. A la part esquerra trobarem 3 botons, que són els de pujar i baixar volum i el d'apagar o desbloquejar el terminal. A la banda dreta no trobarem res, el qual difereix de la majoria de mòbils, ja que solen tenir el botó d'encesa a la part dreta i els botons de volum a la part esquerra. Finalment, a la part inferior veiem el micròfon. Respecte a les mesures del terminal, recordem que fa 144,5 mm de llarg, 73,2 mm d'ample i 10 mm de gruix, la meitat del meu dit aproximadament. Tot i així, pel meu gust, podria ser més fi. A la part del darrere veurem escrit el nom de Energy Max 4G, el logotip de la marca, que personalment m'encanta, i la càmera de 8 megapíxels amb el flash LED. No ens oblidem de la càmera frontal, que té 5 megapíxels de resolució. Obrim el mòbil i veiem 3 slots, 2 d'ells reservats per a la SIM, ja que recordem que el mòbil és dual SIM, per la qual cosa podrem tenir 2 números de telèfon a un sol mòbil. L'altre slot està reservat per a la microSD, que pot ser de fins a 128 GB. Recordem que la bateria és de 2500 mAh, la qual ens farà arribar al dia d'autonomia sense problemes. La posem i fem una primera presa de contacte en el terminal. El primer que veiem és que té una bona resolució de pantalla, una cosa a agrair gràcies al seu panell IPS. Anem al menú d'ajustos i comprovem que porta la versió 5.1 d'Android. Observem una altra característica molt xula d'aquest terminal, el doble toc per desbloquejar-lo. Finalment, cal esmentar un altre aspecte de l'Energy Phone Max 4G. Incorpora un recobriment antiempremtes que evita la marca d'aquestes a la pantalla. Una cosa a agrair, ja que ens evitarà que el terminal s'embruti de manera freqüent.